no tens un arxiu per tenir el mòbil. Tens un arxiu i aquest arxiu està replicat en milers de grans ordinadors repartides per tot el planeta. De fet, la llei marca que quan tu fas una contractació d'un servei de mòbil, com a mínim, aquest servei ha de ser replicat en tres ordinadors separats per 85 km de distància cada un. Per tant, quan tu fas una contractació de qualsevol servei d'aquests, saps que el teu arxiu com a mínim és 30 llocs i que la distància entre la ubicació física dels ordinadors que contenen aquest arxiu com a mínim és de 85 km. Evidentment, si una catàstrofe, una catàstrofe universal, doncs llavors ja és igual per a tot. Però fer segur que el tema va bé. Bueno, llavors, sempre m'agrada, abans de començar, passar aquesta presentació. I la primera diapositiva sempre la ve, la que m'agrada comentar, molt adepta amb les tecnologies, amb les noves tecnologies. Perquè fixeu-vos que les tecnologies resulta que acaben amb la memòria oral i de retruc amb l'autoritat dels vells que són els propietaris d'aquesta memòria. Amb la qual cosa no quin tipus d'ell no li interessa, no li interessa el seu pis de la cultura. A més, s'ha de nova alerta perquè permeten que eliminem intermediaris entre l'autoritat dels militars. De fet, suposo que si tots vosaltres esteu des de la força pública, quan arriba Nadal, doncs el vostre conseller corresponent, doncs us havia de fer un sistema de Nadal, que és el que es confia amb el que és administrat, i quan arriba Sant Jordi, doncs quan el president corresponent doncs, ens envia una felicitació en flash per Sant Jordi, perquè d'alguna forma vol estar propers a la a més a més, desplaça la literatura del seu paper central com a element per treballar com a recurs, per treballar la memòria. I fan augmentar d'una forma desproporcionada la quantitat d'informació assequible a tothom. I això també pot ser perillós. Possibilita l'intercanvi d'informació sense la necessitat de presència física. I llavors això pot provocar també un augment del ritme del canvi brutal. I llavors hi ha gent que aquest augment de ritme del canvi li agrada, a mi per exemple jo cada dia sortia al carrer i no sabia què faria aquell dia, doncs llavors a mi m'encanta. O sigui, no està mai al dia, m'encanta. En canvi hi ha gent que s'agobia, que això de no estar mai al dia no s'agobia. A mi justament és una de les feines que m'agrada de dedicar-me a la formació, que mai està al dia. Llavors això t'obliga a la forma firma. I després provoca o pot provocar la insolació de l'individu des del moment en què no cal i que pot provocar la disminució de l'experiència comunitària des del moment en què no cal estar en contacte físic amb la presència física per estar en tot moment comunicat amb els altres. Llavors ara, quan estava llegint això, he anat mirant les cares d'alguns de vosaltres. Alguns es miraven així, altres feien així. I altres suposo que us heu quedat una miqueta. També suposo que esteu pensant de que estem parlant d'internet, de la informàtica, dels ordinadors, no? No, això és real, això és real. Jo pensava que hi havia ironia, evidentment, perquè penseu que estem parlant de tot això, d'internet, dels ordinadors, no? Sí, però aquest país són referents a aquest tipus de tecnologia. Bueno, doncs l'oficial de la foto de Nadal és la del doctor Joan Valverde. En aquest moment està ara bé director d'estudi de la Facultat de Pedagogia de la UOC i prèviament ha estat rector de la Universitat de les Illes Balears. I justament l'any 2003, quan va fer la seva lliçó inaugural, va fer aquest tipus de recomanació. I va dir, justament amb això estic dintre ara. Penseu que estem parlant de tecnologia, estem parlant dels ordinadors d'internet? No. Aquests són els arguments que fa 530 anys aproximadament s'utilitzaven quan Gutenberg va inventar la premsa. I llavors, quan Gutenberg va inventar la premsa, aquella tecnologia va provocar tot aquest tipus de canvis. I llavors, aquest tipus de canvis va deixar descol·locats el primer, perquè els col·locats van ser quàtirs. Tenien un negoci muntat amb tot el tema del sistema de l'histeria en el monestir, que se'ls va acabar el negoci, perquè llavors ja es va poder agrupar tot el que era la literatura escrita a la immensa majoria, a molts més ciutadans que no en l'època
l'època en què tot es feia la propietat. I li van posar tota mena d'impediments per tirar això. Vale? Però no fixa un tema, ara no hi ha una la tecnologia que provoca tot això, cap problema, no és un argument nou. No és un argument nou. És un argument que s'ha utilitzat en contra de qualsevol tecnologia que ha anat passant. Aquí, aquesta és la cosa que no sé si ho coneixeu, que justament va fer una afirmació a final del segle passat, fa poquet, la que deia que si agafessin un profe i un cirurgià del segle XIX i l'haguessin hibernat, i llavors doncs, en aquest moment el despertessin de la situació actual, el cirurgià, quan arribés al quiròfan, no reconeixeria el sèstric del quiròfan. En canvi, el mestre o el professor, quan arribés a l'aula, podia fer exactament igual que va fer Fray Luis de Llot. Faria, ell i dice vamos, i a partir d'aquí podria continuar la classe sense cap mena de problema. Podríem considerar que potser això és una miqueta exagerat, però això ha començat a canviar. De fet, ara, si es veu que podria impartir la classe, ja començava a tenir elements una miqueta més estranys. Vale? Això, per exemple, quan això m'agrada ser professional, jo, jo tinc la sort, no sé si algú altre com passa, tinc la sort de que en aquest moment que hi ha tant històries relacionades amb tot el tema de regulació pedagògica, de canvis metodològics, llavors jo miro aquesta foto, que és la foto de l'escola del meu poble, i dic, jo sóc una persona afortunada, perquè vaig anar a una escola superinnovadora. Eliminem tota la part d'imatgeria, això és un museu escola. Han fotut el fet d'un museu escola, que llavors el cap de setmana està ple de mestres que van tota l'obra de l'escola, que està com, tal com es va tancar abans 60 i poc. Per tant, si eliminem la part d'imatgeria, que evidentment això no ha canviat, doncs jo dic, jo vaig anar a una escola superinnovadora, primer fixeu, de pissarra, els pupitres miren cap a la pissarra, permeten treballar de forma cooperativa, perquè són, ja no són pupitres individuals, són pupitres de dos. Jo abans de dedicar-me al tema aquest, home, que m'he saltat la presentació abans, he canviat d'una hora, llavors no m'ho he fet sempre. Abans de dedicar-me a això era formador del programa de ciència del Departament d'Ensenyament. Un projecte que es va fer que era Ciència 112. Llavors, el projecte de Ciència 112, justament el que es tractava és que en lloc de portar els nens al laboratori, es distribuïa el material del laboratori i estava a les aules. Llavors, quan havies de fer totes les meves experiències, tenies uns carreixets amb tot el material. Fixeu, aquí, a la part aquesta d'aquí, doncs tinc el laboratori de ciència, per tant, projecte sense ciència. Biblioteca d'aula. Doncs cap problema, tenim aquí biblioteca d'aula. A més, el Google Images el teníem incorporat a la classe, perquè fixeu-vos que totes les parets estan plenes de tota la làmina senosa, que en aquell moment era l'únic material que hi havia per tot el material que un profe podia fer servir durant tota la seva vida professional, estava modernat amb el material de la làmina senosa, entre les quals hi havia sobre la làmina de les colònies espanyoles del segle XIX i l'aparat reproductor de les plantes. També era un ritme que podia tenir. Bueno, doncs, passem d'aquesta i resulta que si jo m'opciono, aquesta foto és una foto feta amb molta mala idea d'una escola concertada a final del curs de l'any 97. I llavors doncs, jo comparo l'escola, bueno, evidentment a la meva de l'escola, la taula horària no respectava. S'havia de fer la classe dramàtica, s'havia acabat, com de manera ara i bàsic, i si s'havia d'excursar s'excursava, no hi havia cap mena de problema. I evidentment el grupament dels alumnes no anava per edats, sinó que anava per aconseguir el ritme que podia ser. Doncs ara, si aquí són aquesta foto, hem perdut una miqueta. Però fixeu-vos que això és molt igual. Comencem a trobar-nos això. Això és una aula d'infantil. Per tant, anem a l'aula d'infantil. Aquí el profe que hem dit, que vam dir que el seu pare que es trobaria que podia continuar la classe exactament igual que el segle XIX, això comença a no ser veritat. Val? Per tant, aquí, això és una aula d'infantil en la qual hi ha una interfície en la qual fixeu-vos que aquest va ser un projecte amb Miguel de la Caixa, en la qual s'incorporaven uns pupitres
I els alumnes que eren incapaços de parlar una frase, de dir una frase seguida en català, es posava davant de la càmera web a parlar amb un altre alumne que estava a la classe del costat, i resulta que llavors aquesta, bueno, podia parlar sense cap mena de problema. Per tant, facilitava aquesta interfície, facilitava el que poguessin començar a expressar-se, perquè si no els feia vergonya, sobretot a Petres i Quadra. Si tinc una mare, això és una aula de cicle mitjà. I llavors, aquest aula de cicle mitjà es torna a marcar, es torna a marcar una cosa importantíssima. Aquesta és una aula en la que comença a haver un element absolutament indispensable en totes les aules, que és el projector. Per tant, ara, en aquest moment, en totes les aules, si vosaltres aneu a fer formació i us proveu que no hi ha projector, doncs llavors ja la cosa varia. Perquè, evidentment, la vostra carpeta ja no la porteu al paper, sinó que la carpeta la porteu en algun altre tipus de dispositiu. I, si teniu pissarra digital, doncs serà millor. Llavors, doncs, proposta meva, que és la que jo faig servir, avui ara farem servir també pissarra digital. Llavors, quan jo arribo a una aula en la que la pissarra digital està instal·lada, doncs l'única cosa que he de fer és saber utilitzar un software de pissarra digital, i llavors a partir d'aquí utilitzar la pissarra exactament igual com si fos una pissarra de la tècnica de la vida. Aquí que em trobo? Que la pantalla aquesta és massa gran. I en qualsevol sala d'actes, la pantalla massa gran, per tant la meva estatura doncs no em permetria arribar a la pissarra. Llavors, doncs, què és el que faig? Doncs em busco un artilugi portàtil que el porto sempre amb mi, que és una pissarra. Llavors això és una sombreta d'aquesta de dibuixant connectada per USB, 25 €, i llavors doncs, l'única cosa que necessito és tenir instal·lat un programeta de pissarra digital. Com funciona això? Doncs pues exactament igual una pissarra digital que el de l'estat que trobem en qualsevol espai d'aquesta informació. Vale? I aquí, en aquest cas, sí que pots un USB amb el programa de pissarra digital portable, i així no cal que instal·li res en aquest ordinador. Porto el meu programeta de pissarra digital portable, vale? I ara vaig intentar explicar-vos com funciona això de la pissarra digital. Jo aquí tinc el programeta, a veure... M'executo el programa. I ara, jo tinc que dir que sí. Això és una pissarra normal i corrent. Vale? Aquesta pissarreta té un punter, i llavors doncs, si jo aquest punter li poso que la tinta sigui blanca, selecciono el primer que vull escriure, i us hagués de donar l'adreça del color, doncs llavors doncs,
utilitzar la pissarra digital o el programa de pissarra digital em pot servir moltes vegades per no haver d'anar donant ordres. Quan tens una pissarra de guix ja ho fas a la pissarra de guix, però en el cas que no tinguis pissarra de guix i disposis simplement d'un projector i un PC, tot pots utilitzar aquest sistema de pissarra digital. Per tant, seria el primer dispositiu mòbil, o el segon, que seria el portàtil, que em permetria treballar a nivell de... a nivell de... comença a ser diferent.
Vale, això aquí, suposo que aquesta diàloga ja ho heu vist, això implica que el que anem dient, hi ha hagut una revolució brutal. Fixeu-vos que hi ha hagut quatre revolucions a nivell, que l'home va començar a venir a parlar, després a escriure, després a imprimir, i en aquest moment estem en el moment de la revolució telemàtica. Hi ha hagut tres revolucions econòmiques, des de treballar la terra, la producció, de l'època de la societat industrial, i ara estem a la societat de la informació. I ara, aquesta frase d'aquí, hem passat del món analògic al món digital, i la diferència que hi ha entre el món analògic i el món digital és que en el món analògic existia l'espai i el temps, i en canvi en el món digital no existeix l'espai i el temps. Quan en el grup de recerca meu, en una de les presentacions vam treure aquesta frase, es va quedar molt plana, i jo vaig ser conscient d'aquesta frase justament l'any que la meva mare va fer 40 anys. Llavors, sempre l'he de posar la meva mare en la xarra. La meva mare, quan va fer 40 anys, jo tenia una filla, tinc una filla, que viu a Londres també, i llavors va marxar amb la seva parella, avió, quan van acabar la carrera, se'n van marxar per anar a treballar. A l'any que feia la meva mare 40 anys, doncs, seguien tots a taula a sopar, llavors faltava una, jo dic tres, doncs la gran faltava una sala. Bueno, va ser el projector, l'ordinador, va fer una pantalleta al menjador, que és el partit del Barça, i, bueno, amb Skype, connecten a Londres, llavors apareix la meva filla de pantalla, la meva mare està a punt de no complir 40 anys. Perquè va ser a l'hora de sopar, i sopaven a Londres, nosaltres a Barcelona, en el moment de cantar Nadales, doncs llavors va cantar les Nadales, perquè era justament la de Nadal, val? I llavors va cantar. Només una cosa, bueno, llavors va ser quan vaig veure evidentment que el món analògic i el digital, la diferència va ser entre l'espai i el temps. No hi havia espai i no hi ha temps. La meva mare s'ha tornat, arreu de tot això, quan va fer 93, ara farà 96, doncs quan va fer 93, m'han dit que li agrada. I vaig dir, m'han dit, tu li agrada molt. I tot el món va dir, ah, què dius? Jo li agrada una i parla amb la li agrada una. El millor real que li hem pogut fer a la meva mare en tota la seva vida ha sigut un acte en 93 anys. La seva vida, entre les 4 de la tarda i les 10 del vespre, ha canviat. I aquest espai de temps, en el qual hi ha, però bueno, doncs, al final acabava amb doncs, això, doncs, xocolat televisió, li ha canviat absolutament. Fins al punt de que fa 3 o 4 setmanes em truquen i diu, oi, hijo, que se m'ha caído l'aparato, diu, se m'ha caído l'aparato al suelo, dice, y no funciona. I diu, bueno, pues, diu, se tiene arreglo, que no lo sé, pues tengo que mirarlo. Es dice, mira, hace una cosa. Dice, tú vienes. Si lo puedes arreglar en el momento, me lo arreglas. Y si no, cógete la tarjeta, me vas a comprar otro y me compras otro. O sea, fixeu-vos una persona de 95 anys que el fet de quedar-se un dia sense iPad, quan ella totes les tardes es trobava amb això, li estava provocant, bueno, perquè que ja no podia fer quantitat de les coses que ella fa, que mira, què vol fer? Mirar-se la factura que li agrada, escoltar-se la música que li agrada, que ja mira pel seu canal de Spotify, llavors no té la seva música seleccionada i tot, té la seva connexió de l'iPad cap a la tele, i llavors veure alguna les seves coses a la mina, els concursos participa activament, el concurs de televisió quan no ha sabut, quan no han donat la resposta, si la sap la diu, però si no la sap, a base que ho diguin, que agafa, remena l'iPad, i el botó doncs, ja dona la resposta en abans. Per tant, fixeu-vos que ha estat un tema brutal a nivell de cap. Si ella hagués d'esperar a engegar l'ordinador, Windows, ja segur que el Windows és molt agradable, però arrencar un Windows pot trigar 2, 3, 4 minuts, depèn de com sigui. Aquest arranc instantani del dispositiu mòbil és una cosa brutal. I fixa-vos que això ha anat tan ràpid que, si jo miro la meva vida als anys 80, tenia una televisió blanca i negra, va una sala de profe a Barcelona, sala de profe de Barcelona, plot, tenia una televisió blanca i negra, va una que una mestra, que havia comprat la de color, i em va regalar la televisió. La televisió de l'antinera que parla. No existien impressores, de fet, quan ja havia imprimit alguna cosa, no, en aquesta època no existien impressores. No existien mòbils, no hi havia nova informàtica, no existia internet, les càmeres eren analògiques, i pregunta i punt de causa. Què comprem? Un videosistema 2000, un vídeo VHS o un videosistema beta? Aquesta discussió de causa. Ens anem de molt després, que trobem que en tots els centres, concertats, religiosos i tot, en tots els fons santuaris.
Llavors aquí l'entuari és l'aula informàtica. I en tots els centres no cal que ningú entri a l'aula informàtica, que ningú toqui res, quasi tal que tantes hem fet abans d'entrar a l'aula informàtica. Llavors, les connexions a internet, feien el mòdem. No sé si recordeu el mòdem, llavors els que vivíem a Barcelona teníem la sort de pagar 135 pessetes l'hora de connexió a internet. Els que no vivien a Barcelona pagaven 1.300 pessetes l'hora de connexió a internet. Fins i Telefònica, que és un molt bona gent, va democratitzar la connexió a internet amb un sistema que era infobia. Però, conflicte de causa, jo recordo que això era l'últim any dels alumnes de l'UIT. Un conflicte de causa. Quan els alumnes es connecten a internet, l'escola es queda incomunicada. Perquè a més a més no hi havia el mòbil. De fet, el mòbil no estava analitzat. I aquí, si alguna... Explico sempre un acudit que no hi caia acadèmic, no hi caia acadèmic, però la càmera no sé si la gravació, però va ser igual, ho explico. Hi havia un acudit en aquesta època que deia ¿en què se parece un mòbil a un preservatiu? I la resposta és que los dos no comen ropa buena. Perquè en aquesta època el que tu veies en un mòbil, el que tu veies en un mòbil, algú de vosaltres no tenia mòbil. Doncs, el preu del videoprojector serà aproximadament a 1 milió de pessetes i comencen a conviure les càmeres analògiques i digitals. Però aquí està el intermedio de turno, també intervenció de causa, més o menys. I no estava dient cosa de dret. Diu, les càmeres analògiques, perdó, les càmeres digitals mai substituiran a les càmeres analògiques. Algú de vosaltres, quan marxa de vacances, se'n va apuntar el rodet a la casa, a la casa de fotos? Doncs recordo, aquesta afirmació de fa 15 anys, aquesta afirmació de fa 15 anys, està absolutament desintegrada. Ens anem a l'actualitat. A tot arreu hi ha PC connectats en xarxa, el PC forma part de totes les aules, com a mínim un, a totes les aules. Pràcticament tots els centres tenen, no hi ha un pan d'ample, perquè va tractar que millorament era a telefònic. Però tots els centres tenen connexió de banda estreta de telefònica, alguns centres, la majoria, tenen pissarra de vida interactiva, tothom té projectors, i evidentment la connexió, perdó, la fotografia i el vídeo és únicament i exclusivament digital. Vale? De fet, el Forges va fer aquesta vinyeta en la qual parla una miqueta sobre la velocitat en què ha anat tot això. Molt bé, doncs els centres actuals, les aules d'informàtica ja no calen per informàtica. De fet, això és una altra foto del centre de públic anglès, de temps d'Inton, a 40 quilòmetres de Londres, i es comença a parlar del concepte de migrant digital i de natiu digital i migrant digital. Tots els que estem aquí som immigrants digitals. Tots. I els immigrants, quan van a un altre país, alguns, quan comencen a parlar, diuen, ui, aquest és immigrant. Perquè no té l'accent. Altres, que quan comencen a parlar, diuen, sí, aquest és immigrant, però té un accent bastant bo. Llavors, l'objectiu nostre és simplement no som natiu digital. Per tant, podem aconseguir tenir un accent bo a la vida. No són la directiva. I evidentment els pares i tots els formadors, els vostres alumnes, tots són immigrants digitals. I alguns immigrants el que hem de fer és fer-los passar per l'aula de vida. Llavors el que li toca passar per l'aula de vida en aquest moment és absolutament indispensable. El dilluns passat jo he participat en la comissió interdepartamental d'elaboració de la competència digital docent. Llavors, en aquest moment, ningú s'havia atrevit amb el tema. Llavors, el dilluns passat, ja hem acabat el document i la setmana vinent la consellera d'Ensenyament donarà publicitat a aquest document. Llavors, a part que, evidentment, la competència digital docent no sabe fer un PowerPoint. Jo tinc un panx a la facultat i el que fa un PowerPoint es pensa que utilitza tecnologia. Llavors, la competència digital és utilitzar una sèrie d'eines tecnològiques i després aprofitar aquest tipus d'eines tecnològiques per treballar d'una altra manera.
Vale, doncs... El que sí que som, som resident digital. I el problema d'això és que totes aquestes icones que hi ha aquí, segurament que les coneixem totes. La primera, la coneixem tots? Vale, Twitter. La meva eina principal de formació. Val? Si tu et dones d'alta Twitter i segueixes a les persones adequades, no et cal fer cap curs de formació. El que sí que has de dedicar-li cada dia una estoneta, a seguir a la persona adequada. Evidentment, si poses de seguidor de la Belén Esteban, pues recordo que segurament que el Twitter no t'aportarà res. Vale? Però el Twitter, a part del tema d'interacció en aquest moment, en tots els programes de televisió, que val la pena també aquesta interactivitat, si tu segueixes a la persona adequada, doncs no et caldria fer cap punt de formació. Perquè d'alguna forma estaries al dia de tot allò que a tu t'interessa. La segona, bueno, la segona totalment la coneixeu, no? Alguna de Facebook? No té. No. Doncs ara us explico una anècdota que em va passar també amb alumne de primer de magisteri, una assignatura que diu Contextos Educatius, en la qual hi ha un dia que es parla d'escola pública i escola privada. Quan es parla d'escola pública i escola privada, jo una de les coses que faig és a classe monto una videoconferència en la qual intervenim nosaltres, jo com a profe, amb els alumnes, un director d'una pública i un director d'una privada. Una de les preguntes que surt sempre és el tema de selecció de persones. Llavors la selecció personal, en el cas de la pública, està claríssim. Està claríssim, ja. Hi ha una normativa, llavors no, com que coneixes de la normativa i ja està. En el cas de la privada no està tan clar. Llavors una de les preguntes que sempre surt, doncs és, i a la privada com diu la llet? I evidentment, després segueixo el Facebook de tots els que sí que han passat. Val? Evidentment, si aquest Facebook en costa trobo fotos, veig que està protegit, veig que no hi ha foc, que és de difícil accés, passa a la següent fase. Si aquest Facebook en trobo totes les fotos de les estupis i abordo tota mena d'opinió, evidentment aquest no m'interessa. Ah, per tant, fixeu-vos que s'ha arribat al punt, després, de seguida, és que no n'hi ha dret a que s'utilitzi Facebook. El que tu poses a Facebook és simplement una informació que la persona que t'ha de contractar la pot utilitzar. I llavors, qui decideix el perfil que ha de contractar, doncs llavors és la persona que fa el contracte. Doncs llavors això em va passar també amb el director comercial d'una editorial que em va dir exactament el mateix que diria. I el fet de no tenir Facebook, una de les coses que diria, diu, en aquest moment una persona amb 20 i pocs anys que s'incorpora a la docència i no té Facebook, no li acaba d'interessar. Evidentment, si fos que no hi ha places, quan no fos que va ser per 4 places de profe i arriben 200 sol·licituds, algun criteri ha de ser. I aquest és un dels que segueix. El següent, ja el coneixeu tots, el WhatsApp, no? Aquest és el que ha arrasat amb tothom, ara tothom té WhatsApp, tothom s'organitza per WhatsApp i ha canviat l'estructura organitzativa de tot el món. Jo no fa molt que em vaig canviar de pis, vaig anar a parar amb un barri nou, vaig al club a un dinar i mira, soc nou, m'agradaria jugar a pàdel, no conec a ningú. Cap problema. Miri, posi aquí el número de telèfon dient que vol. En el Facebook, aconsello, mira, acabo d'arribar al club, aquest és el meu número de telèfon, automàticament m'integren en un grup de WhatsApp, que el meu problema és quin dia no jugo a pàdel. Una estructura organitzativa brutal, a més a més, lligada amb documents de drive, compartits, full de càlcul, que a més a més comporta una persona que no té res a veure amb la tecnologia. Per tant, fixeu-vos que aquest sistema ha revolucionat tota la qüestió organitzativa a nivell social. Ja no parlo d'organitzacions de jugadors, el tema del Messenger, que també era una icona coneguda i ara ja pràcticament ja ha caigut de les icones. En serà una altra. El coneixeu? Els utilitzeu habitualment? Pues avui us explicarem per què es poden fer servir els codis QR. L'altre, el Viber, que aquest és l'anterior al WhatsApp, que permetia fer trucades gratuïtes, però tant que no començava a fer també la forma que podia fer trucada gratuïta amb una wifi, doncs ja no anava mai, per això mateix
dit xapa. La porta del WhatsApp. Bueno, la trucada de WhatsApp, l'única. A l'altre, coneixeu? El Shazam, vale? Perquè tu estàs en qualsevol lloc, escoltes una música que t'agrada, apropes el mòbil i automàticament et diu quina música és, a quin àlbum pertany i depèn de quina sigui, dius, vull veure la lletra. Llavors et surt la lletra com si fos un karaoke, però t'enganxa la cançó en el punt on tu l'has pillat, llavors doncs pots anar seguint la lletra perquè la fa baixar com si fos un karaoke la lletra del que estàs escoltant. Impressionant. El primer dia que m'ho van ensenyar pensava que m'estava passant, pensava que s'estava passant. I fixeu-vos que jo m'ho crec, de tot el tema tecnològic, m'ho crec tot perquè veig bastant. Però el primer dia del xatà pensava que m'estava quedant aquí. El dolent dia a Catalunya no tinc gaire èxit. Entre els adolescents de la resta del territori o no, sí que hi ha hagut bastant pròxim. Aquesta és per la família, aquesta diapositiva. Llavors fixeu-vos ara. Tot el tema de l'àudio va començar amb el vídeo. ¿Vale? Després vam passar a la cinta. Després, quan va aparèixer això ja, quan ja vam dir, escolta, això ja és individual. ¿Vale? Però resulta que també van aparèixer com a discos. Mira, me lo regalaven com vinita. Quan compraven, no sé com tant, entraves en un sortit de la com a disco, però podeu portar el disco de vinil a la platja. Quan va sortir això, se'n saltava la llarga. El Walmart va ser el que va arrasar a tot nivell, a nivell educatiu, a nivell personal, tothom podia portar la seva música a sobre i les possibilitats que tenia a nivell educatiu eren impressionants, a nivell de llengües i de tot. Això de poder portar, gravar el que tu volguessis, en qualsevol lloc, doncs va ser brutal. I llavors va sortir el CD. Van dir, ara ja sé que això ja no es pot millorar. Però quan ja pensàvem que podia millorar, va aparèixer el mini-disc. I el mini-disc va tenir una durada doncs molt curta, perquè després va aparèixer a l'MP3. I aquí ja sí que va venir tot allà. Ara, superar l'MP3, ja no podeu superar. Això de poder portar 100 cançons, en un dispositiu, i llavors doncs, que les portes amunt ja no necessita res més, i si això vol connectar al cotxe, on van sortir també des de la Catalunya, que connectava la gent des del cotxe, això no es podia viure. Fins que va aparèixer l'smartphone. I ara tots portem a sobre l'smartphone per l'àudio. Per tant, si el portem a sobre l'smartphone per l'àudio, per què no utilitzar-lo com fent docència? Si ens anem a la part de televisió, doncs recordeu aquesta primera televisió, després van sortir a nivell de vídeo aquests aparells de vídeo, a través d'aquests. Després vam començar a tenir el dubte sobre tota mena de cinta de creure quin era el sistema que millor podíem utilitzar i va sortir un altre que va durar molt poc, que era el LaserDisc. Llavors el LaserDisc permetia tenir una pel·lícula en un format semblant al que era el vinil, fins que va sortir el DVD. Quan ja va sortir el DVD vídeo, que en un DVD podies ficar no sé quantes pel·lícules, doncs això ja és, no poden superar. No poden superar fins que apareix l'esmàtic. Llavors ara, nosaltres no mirem la televisió quan dona les sèries, tu no mires les sèries a l'hora que dona la sèrie de televisió. Tu mires la sèrie a l'hora que paper. Per tant, nosaltres ho veiem, perquè els adolescents normalment ja no miren una sèrie de la forma que nosaltres estàvem acostumats a veure. Per tant, tot aquest tipus de sèries són disponibles en qualsevol moment des d'on? Des del dispositiu mòbil. Per tant, fixeu-vos que tot el que fan de sèries de vídeo, en l'àudio hem anat a parlar al mòbil, perquè en el tema del vídeo hem anat també a parlar al mòbil. I de fet, els adolescents consumeixen el vídeo des del mòbil o des de la tableta. Quan parlem de mòbil, no estem parlant únicament exclusivament del dispositiu mòbil, de l'esmartphone. Estem parlant de tableta. Jo normalment sempre faig el desplegament de tabletes i tot, però en poc temps se m'ha mort. Aquesta nit se m'ha mort a la portàtil,
i la tableta és el meu iPhone més lluny, encara no m'he decidit a veure quina, quina cap té. Ah, però quan parlo de dispositius mòbils, doncs parlo de la tableta. Bueno, a nivell de gravació de vídeo, recordeu les càmeres de Super 8, que després s'havien de revelar, quan va sortir això, llavors portava la motxilleta ben pendada, i llavors sí que podia dir càmera mòbil, perquè càmera mòbil era càmera mòbil. Quan ara fa una activitat de vídeo, dius càmera mòbil, i en sortint amb això, serà càmera mòbil. Ara vas amb la camareta d'aquí. Però resulta que ara ja no fem servir això, perquè gravar vídeo utilitzem el mòbil. Val? Imagineu-vos que quan esteu fent una activitat de formació en la qual s'ha d'utilitzar una relació, imagineu la diferència d'anar a buscar la càmera de fotos, que estigui carregada, que tingui la targeta. Bueno, ja no parlo de l'analògica, eh? L'analògica sí. La de l'analògica era brutal. Qui compra el carret? Per tant, vés a comprar el carret. Agafa la càmera. Quan s'ha acabat, calcular que no facin de fotos, però només fer una altra carret. Portar-la a gravar. Anar a recollir-ho al cap de 48 hores. Després, algú ha de classificar els clicers. Val? Recordeu la classificació dels clicers. O sigui, qualsevol recull de fotografia era una activitat organitzativa brutal. I era, bueno, era bastant ruïnosa, però al final doncs, bueno, doncs, s'havien de demanar les còpies i tot. Si heu si no heu fet activitats d'aquestes, doncs ja sabeu de què és. Vale? Això d'aquí, no sé si recordeu, els projectors de cossos opacs. Vale? Jo m'he portat avui un petarret, que no us posarem ara. És un lector de documents. Vale? Llavors, aquest lector de documents doncs, em permetria connectar-lo al projector directament i llavors, doncs, si jo tinc una producció de paper d'un alumne, doncs el que faig és projectar. Fixeu-vos que això era justament això. El que passa és que jo tenia una bombeta de 60 watts amb un mirall i llavors era un projector de cossos opacs. Ara aquí, tot aquest tipus de sistemes de lector de documents, em permeten, si no, quan has de fer alguna cosa molt divertida, m'ho he portat perquè si em falla el que vull fer amb el mòbil, doncs poder projectar el que jo faig amb el mòbil i directament des d'aquí. Per que no falli, no ho caldrà. No ho caldrà. Vale, el projector de revòlver, el projector de revòlver, doncs va ser ja també el nom, quan va sortir el projector, llavors el profe innovador, el profe innovador, no el feia servir també per fer el projector. Com després el projector que és l'estima de carro, després el projector d'aquest estil, però les mides aquelles, ara s'han reduït bastant, jo de fet normalment porto la moto sempre projector i això és un projector de mòbil. Ah, per tant, hi ha projectors que per 250 euros tu pots agafar a doble el mòbil i llavors pots projectar la teva pantalla de mòbil. Ah, per tant, en un espai, per exemple, per veure una pel·lícula i tota l'habitació que llavors no necessites una pantalla molt gran i tal, doncs són perfectes. Serien per fer formació que més complicat perquè la luminositat no és la més adequada. Ah, el que sí que està clar és que la nova generació de garantia.
i ara hem arribat doncs, a la situació actual. Vale? Ja no només hi ha el tema del mòbil, sinó que comença a anar bé tot el tipus de QR. Vale? L'operació pel rellotge és el primer de la primera generació de la de rellotge, per tant jo aquí puc agafar i veure, evidentment, l'hora. O sigui, una de les coses per la que serveix el variable d'aquest, una de les coses és per veure l'altra. Vale? Igual que el mòbil, alguna vegada telefonem. Però bé, hi ha un estudi que diàriament una persona que està en un àmbit com el nostre consulta unes 75 vegades el mòbil al dia. De les 75 vegades que consulta el mòbil al dia, moltes vegades cap és per telèfon. I si no feu el càlcul del nombre de trucades, per això vam acabar les empreses de mòbil, li regalamos 250 minuts de llamades, és igual, si és que és el que és veritat. O sigui, el nombre de minuts, li regalamos 2.000 SMS. 2.000 SMS, ja no puc regalar 2.000 SMS. O sigui, no ho faré servir els SMS. Vale? Llavors, això són, doncs, en aquest cas d'aquí, això són unes polseretes que estan destinades a una llar d'infants. Per tant, l'assenyo, quan els nens marxen d'excursió, a cada nen li posa la seva polsereta. I la senyora porta en el seu mòbil un software o un app en el qual detecta la posició, evidentment això porta un localitzador, i llavors la senyora en el seu mòbil pot anar i quan l'imant, quan l'imant se li ha marxat de la distància que hi ha marcat de seguretat, automàticament el mòbil l'avisa que hi ha un nen que està marxant de la distància de seguretat. Val? Després, el bonus d'això, pot ser un, i també, evidentment, ens podem complicar la vida de que aquest tipus d'eines malament utilitzades, doncs llavors també no sigui el més correcte. Això d'aquí, però són aquestes dades que estan sobre de moda. Tothom ha de saber quines són les seves pulsacions en tots els seus moments del dia o de la nit. I llavors doncs, tothom, al cap del dia, doncs, portant una pulsació d'aquestes, doncs després a través del mòbil sap exactament quina ha estat la seva freqüència cardíaca en tot el moment del dia i en tots els esdeveniments del dia. Això també són els altres. Això és un cotxe. Val, llavors ara, segurament quan veieu aquest cotxe, doncs diu, això és raro, és un cotxe. I tu dius, bueno, doncs jo no vull un cotxe d'aquests. I ara pots anar i comprar un cotxe que no tingui això. D'aquí 5 anys, tu diràs, vull un cotxe que no tingui tot això. I et passarà igual que si tu ara vas a una botiga de mòbil i dius, vull comprar un mòbil que no tingui cap. Que només que serveixi per telefonar. Llavors et diran, vés-te'n a l'ortopèdia a la cantonada, llavors a l'ortopèdia tindràs un mòbil que sempre serveix per telefonar. Doncs amb els cotxes passa exactament. De fet, aquest mes de juliol jo surt, aquests són prototips, em penso que hi ha un altre que no és un prototip, va, això ja és un utilitari, que la qual millor que la pantalla de la dreta no té res a veure amb el que nosaltres estàvem acostumats a veure en el tablier d'un cotxe. No? Llavors, doncs, ara, per exemple, aquest mes surt el Celerio. Per tant, el Celerio és un cotxe de gamma mitja. Llavors, el Celerio incorpora un sistema que tu a casa teva, amb el teu mòbil, que és el que està en l'aplicació del cotxe, i tu decideixes, a veure, quan jo arribo al cotxe, què vull que faci? Doncs vull que m'obri la porta, que baixi la finestra esquerra i que em desplegui els miralls. Vale? Pues. I a més, tu, el teu calendari, la teva agenda, vas anotant totes les notes a la teva agenda. La pots anotar a l'agenda de paper o la pots anotar a l'agenda del mòbil. Si tu la notes a l'agenda del mòbil, quan tu arribes al cotxe, el cotxe sap que ets tu. I llavors et diu, què he de fer? Obre la porta, després el miralls, i a més, com que tu a la nit li has dit que a les 9 del matí has anat del lloc, el GPS automàticament et diu, escolta, has anat del lloc, la ruta més curta és aquesta. Val? Llavors estem parlant d'un cotxe de gamma mitja. I ara ens demà rizo. Jo soc modelo i llavors una de les coses que vaig és que quan vaig
quan vaig de viatge, porto la GoPro, una GoPro i quan he de fer fotos, dins del viatge, porto el comandament a distància, i jo ho vaig aixecar a la grada, el botonet i faig la foto. Doncs això, en aquest tipus de cotxe, que sí que pot. Per tant, el cotxe portarà un botonet de porta, una porta amb un botonet, que és una càmera, no ho podré fer, i llavors t'agafa tota la... i tu vas amb el cotxe i dius, bueno, pot ser que vas amb viatge i dius, hosti, quin paisatge més maco. Doncs directament, des del mateix volant, foto, i aquesta foto no m'ho faré. I es fa la potència de qualitat al núvol. Si a més, això seria una utilitat, però si resulta que tu estàs trobant un accident o un tipus de cosa que fes, doncs també podria fer la gravació de l'accident. De fet, els ciclistes segur que ara ho estan fent servir amb això. Graven permanentment el que va fent, perquè llavors els automobilistes, que és un altre efecte de la distància, doncs en un moment donat que puguin tenir les proves. Doncs això serà una cosa habitual a partir d'ara. Serà una cosa totalment habitual. Incorporada aquí i, evidentment, connectada amb el nostre dispositiu. Això ja n'hi ha d'haver-hi. Això són uns guants que a nosaltres no serveixen per res. Però tu podries portar un Bluetooth i tu podries contestar el mòbil en una zona on fa molt de fred, que no hi hagi de treure el mòbil de res, llavors no podries parlar. A nosaltres no serveix de res, per tant... Això són unes ulleres de realitat virtual. Jo he portat unes ulleres de realitat virtual. Després, una de les pràctiques que farem serà que vosaltres amb el vostre mòbil no podreu veure realitat virtual, des de veure una pel·lícula en 3D, evidentment us heu de seure, quan agafeu això heu de seure, perquè la sensació que tens, i això és accessible des de qualsevol dels dispositius mòbils que porteu al visor. No és que necessitem tenir una connexió a internet i agafar una pel·lícula del YouTube que tingui format SDS. Igualment hi ha un munt d'aplicacions a nivell educatiu que et poden permetre utilitzar un estat web d'acord amb la visualització de pel·lícules en 3D. Aquesta ja està molt avançada, que hem posat una de nova, perquè ja té molta més. I també, això per exemple, amb nens petits no es pot fer servir, ha de ser a partir del 10 o 11 anys, si és un momentet sí, però veure una pel·lícula sencera, Avatar, per exemple, es pot descarregar Avatar i veure-la directament des d'aquí no mòbil. És impressionant. T'has d'agafar, ser una, i donar-te després el que t'haig aquí, que els espais són diferents, perquè pots arribar a la llarga i a desenvolupar el document. Per tant, això serien unes ulleres de realitat virtual. Però aquestes ulleres de realitat virtual són unes ulleres que tu les calibres. Aquesta, en lloc d'anar connectant-les al mòbil, porta un software propi. Llavors tu calibres les ulleres i et posa les ulleres, li fas aquesta calibració, ella detecta els teus dits, després li fas OK, també t'ho reconeix, després li fas aquesta marca, també te la reconeix, i dones l'OK un altre cop, i això que fins ara vosaltres fins ara quan anàveu pel carrer i et trobaves un que anava per la sol, tu dius, vull estar un moment... Ara, quan tu veus una persona que va per la sol al carrer, ja no penses que està fumant, sinó que el que penses és que està utilitzant un manlleure, que porta el mòbil i que va parlant amb el manlleure. Bueno, doncs, amb aquest tipus de dispositiu, tu ara veus un tio al carrer que comença a fer així i tu dius, està tombat. Doncs llavors, amb aquestes ulleres, el que fas és mires el que vols fotografiar, agafes les mans, mires, fas així, i automàticament, com que ja la tens calibrada, agafa la foto. I se la guarda. Però és que, a més, el tema de reconeixement de gestos, doncs, si tu et depèn la nota, agafes les ulleres, li actives la marca, escrius a l'aire, i el que tu vas escrivint, tu vas guardar com un bon lloc. Per tant, si veieu algú al carrer, que està escrivint així l'aire, no penseu que no penseu que sinó el millor que porta el dispositiu perquè t'estic. El que fa és reconeixement d'això. Aquestes són les ulleres de Google. Les ulleres de Google s'han hagut de parar la venda. Per què? Perquè amb les ulleres de Google tu el que fas és que quan tu mires una persona pots activar el reconeixement.
Llavors, doncs, quan tu estàs parlant amb aquesta persona, et presentes, automàticament t'identifica i t'està passant en pantalla tota la informació, tota la informació que algú ha penjat a internet associada a aquesta cara. Ara us passeu un vídeo també, no sé si ho veu, el vídeo per no? Us us ensenyarà el vídeo per aquí, no? Llavors, clar, això és perillosíssim. És perillosíssim. Llavors, doncs, s'ha condemnat, s'ha comprat. Té els seus avantatges. Tu vas a la cara de la família, això funciona de tal forma. Aquí hi ha un vidre que fa la pantalla i tu, quan actives la càmera, surt un menú. Llavors, doncs, en el menú, amb el cap, per moment, llavors quan et posa el menú on tu vols, que ok, gràcies, llavors et marca. Per exemple, take photo, quan et falta, take video, doncs fa el vídeo. Val? O tu, per exemple, fa la família, te'l mires i el programa de realitat augmentada que incorpora, tu estàs mirant la seva família físicament i et surt una pantalla addicional de la qual et va donar tota aquella informació en vídeo, en imatges, en àudio, de què és el que tu estàs veient. Per tant, aquesta utilitat educativa, turística, doncs és brutal, però clar, s'ha hagut d'aturar perquè tallar l'altra possibilitat era complicadíssim. Llavors, doncs, a nivell de privacitat de dades, doncs llavors ha tingut problemes. Però bueno, que està claríssim que si això ho pot fer una servidor de Google, quan vosaltres passeu per la càmera de vostre cosa que vol, ho estan fent amb vosaltres. I no és de pel·lícula d'enemic públic o història. O sigui, no penseu que... Jo alguna vegada faig una demo també i dic, què he fet aquesta setmana? Em connecto a l'aplicació i llavors em fa un seguiment de on he anat cada dia, a quina hora he sortit, on he estat aturant, i llavors em fa seguiment de... Si jo, sense saber molt, puc fer-ho, imagineu-vos el que pot passar a altres llibres. Llavors tot ja dic, no, jo no vull tenir. Una cosa és que tu no vulguis veure. I una altra cosa és que, evidentment, que en el moment en què tu portes a sobre un dispositiu mòbil, una tarjeta de crèdit, automàticament estàs seguint en tot moment. Quan vosaltres arribeu a un país i et lligueu al mòbil o l'avió, automàticament a la primera antena del país li diuen acaba d'entrar un 0034. I a més a continuació li diu i aquest 0034 té aquests números. I aquest número correspon a aquest DNI. I aquest DNI és fulanet. Quan tu canvies d'antena, dius, ei, que el que estava en aquesta antena s'ha marxat i ara està en aquesta altra antena. Per tant, a mesura que vosaltres us aneu desplaçant el mòbil, el que aneu és donar la marca a l'antena d'on estem. Evidentment això, doncs després, ben utilitzat, pot ser perfecte, i mal utilitzat, doncs pot ser també perillós. Però que estem en constant seguiment, això està claríssim. Va, a veure... Va, molt bé. Doncs, fins aquí era el que us volia explicar això. I ara... Això són fotos de l'últim Mobile Congress. Això és un sensor que permetria operar un cirurgià. O sigui, el que fa és una persona faria una manipulació, llavors aquesta manipulació a una velocitat de 5G la transmetria a un robot que seria el que faria la feina. Llavors això a nivell mèdic, doncs ja ho estic utilitzant. Però no són wearables. Això és un bebè que quan surt de l'incubadora se li posa en una mena de cosa com un equip que es comunica amb la mare i li va donar en tot moment la temperatura de la mare, el grau d'humitat de la mare, el moviment de la mare. I per tant aquest noi que està en l'incubadora està tenint la mateixa sensació que tindria si encara estigués a dir la mare. Bueno, això és un projecte que dic, això és un cotxe de la informàtica. Això és un projecte, això és un projecte de sobretaula, que fixeu-vos la meva mà, el meu dit, per tant,
això és una miqueta més gran que el cotxe, això és un altre cotxe, això són ja wearables d'aquests que ja són projectes de disseny, ja no semblen tan digital, però que el que fan és incorporar també sensors. Aquesta és una connexió de 5G, el mòbil de pantalla corba, el tipus de rellotge cada vegada sembla més, s'assembla més a un rellotge, encara que potser aquest d'aquí no s'assembla gaire a un rellotge, per haver de fixar. Vale, això són ulleres de 3D, això són les ulleres virtuals, i això és la meva taula d'escriptori abans d'anar al congrés. Llavors, abans d'anar al congrés, tinc un cub d'aquests que porta 4 ports USBs corrent, i llavors, clar, he de portar tot carregat. I quan vaig de viatge, em porto un cub d'aquests per poder carregar per als hotels. Clar, si falta infraestructura, prepara ja un endoll. Un endoll per fer la càrrega d'aparells. I normalment el que portes és mòbil, tauleta, mòbil de feina, mòbil personal, tauleta, ordinador portàtil, només una persona. Llavors això vaig fer la foto, perquè va bé, i la GoPro, també la foto aquí. Per tant, això vaig fer la foto preparant-me per anar al congrés. Molt bé, doncs la situació és aquesta. La situació és aquesta. I ara ja anem a passar a una part una miqueta més pràctica. La presentació meva, que no la he fet perquè no la va al so. Això... Això és el que jo faig cada primer dia de classe de l'any. Quan tinc un grup nou, el que faig és, en lloc de presentar-me i en tot el tipus de manera sigla, el que faig és tinc aquest muntatge, que és el meu currículum, si algú s'ho vol mirar i assumir, la presentació meva al primer classe és amb una aplicació que té el mòbil que diu Animoto, que es pot fer servir amb el mòbil, em faig la meva presentació, una presentació de clar, quan arribes a classe el primer dia, que tu també estàs acostumat, o em dic, soc el doctor tal, llavors a partir comença a fer tota l'explicació, i llavors tu agafes, poses un audiovisual d'aquest, de moment es queden desfrutats.